La inauguració del pont ha significat l'obertura del poble a un altre nucli de població de més de 10.000 habitants. Ha significat que molta gent vingui només a visitar el pont, per tant porta més turisme. I també ha significat la proximitat a més serveis i a més vies de comunicació, ja que abans només per anar del Tebre s'havia de fer una volta de 30 quilòmetres i ara ho tenim a menys de 200 metres. És l'oportunitat que ens ha oferit la nova infraestructura del pont per a obrir-nos de cara al riu i per a donar a conèixer el nostre poble, ja que té un potencial molt gran, i el riu, juntament amb el passeig fluvial i la via verda que ve des d'Amposta i va fins a la illa de Buda, ha obert un nou espai per a practicar molts esports, entre ells el rem olímpic, que és l'esport que promocionarem aquest any en les primeres jornades Somriu, i també la bici i altres esports aquàtics com és l'esquí aquàtic i el wake. En aquests moments el que pesa bastant és l'economia de l'arròs, ja quasi pràcticament tota la població té algun camp d'arròs i és una mica un complement per als ingressos de les famílies. Però el que nosaltres voldríem és que en un futur poder diversificar aquesta economia i que el turisme sigui un dels pilars de la nostra economia. Nosaltres estem buscant un turisme familiar, un turisme de cap de setmana i de qualitat. No volem models turístics que tenim molt a la vora i que només porten el turisme estacional. Voldríem un turisme de segona residència, ja que creiem que estem lo suficientment prop de dos grans urbes com són Barcelona i València, que les tenim a 2 hores de cotxe. I no oblidem tampoc Tarragona, que la tenim aquí a cop de pedra i a vegades els oblidem. Fa més de 50 anys que aquesta infraestructura s'estava reivindicant i sempre s'anava aplaçant per a més avant, més avant. Molta gent del poble, el dia de la inauguració, se van posar a plorar perquè mai se pensaven poder passar a Deltebre caminant o en cotxe. I la veritat és que va ser un dia molt emocionant. Tots els polítics que van vindre a la inauguració se van quedar sorpresos de la reacció de la gent. I encara ara, quan dius ja fa un any que s'ha inaugurat el pont, la gent com que no s'ho creu. El primer dia era un anar i vindre de cotxes, molta gent va passar 3 o 4 vegades perquè era una cosa que no podia ser, que en menys de 2 minuts poguessis estar del Tebre, quan abans havies d'estar com a mínim un quart d'hora per a passar la barca i si feia mal temps o per la nit era impossible poder passar.